Enviafip és una aplicació que permet signar documents electrònics administratius fora de l'àmbit de la gestió d'un procediment administratiu. Permet a l'usuari signar documents ell mateix des del propi Enviafip i també permet enviar un o diversos documents perquè siguin signats per altres persones, tant usuaris interns del govern com persones externes. Enviafip facilita la gestió de peticions de signatura i la descàrrega dels documents firmats. A més, està integrat a l'arxiu electrònic del govern, per tal de garantir l'arxivat i correcta conservació dels documents signats electrònicament al llarg del temps. No és necessari tenir coneixements tècnics avançats per utilitzar Enviafip, ja que l'aplicació ha estat dissenyada per ser intuïtiva i fàcil d'utilitzar per tots els usuaris. A Enviafip existeixen diferents tipus d'enviaments de firma depenent de qui és el destinatari o destinataris que han de firmar el document. Poden trobar autofirma, firma personalitzada, els meus fluxos de firma i enviar a firmar al director o al secretari general. Autofirma és una opció on el mateix usuari que fa l'enviament de firma és el que firma el document des de la mateixa aplicació d'Enviafip. Aquesta opció només permet signar un document alhora i és l'opció indicada en situacions on no es requereix la participació d'altres persones en el procés de signatura. La firma al director general o secretari general és una opció que permet enviar a signar un o diversos documents al director general de la unitat orgànica on està escrit l'usuari que està emprant Enviafip o bé el secretari general de la conselleria on està ubicada la unitat orgànica on està escrit l'usuari. Firma personalitzada permet enviar a signar un o diversos documents segons un flux de signatura que l'usuari defineix. Un flux de signatura permet establir un o diversos signants per un document, definint un ordre de firmes. Aquesta opció és ideal per a processos de signatura més complexos o per enviar a signar un document a persones que no són càrrecs com directors o secretaris generals. En cas de necessitar la signatura d'usuaris externs que no pertanyen a l'entorn intern de l'administració de govern, a través de firma personalitzada es permet enviar un document a un usuari extern. Per enviar a signar un document a un usuari extern es necessita conèixer abans el seu nom, el seu número d'identificació fiscal o NIF i el seu correu electrònic. També tenim l'opció de fer firmes a partir de fluxos de firma ja predefinits. Aquesta opció permet tenir emmagatzemats els fluxos de firmes més habituals que utilitza un usuari. Això agilitza el procés d'enviament de peticions de signatura quan sempre envien els mateixos signants i assegura la consistència en els fluxos de signatura. L'aplicació Enviafip ofereix una interfície d'usuari senzilla i intuïtiva per la gestió de les peticions de firma. A la part superior de la pantalla hi ha un menú amb accés a algunes de les funcionalitats principals de l'aplicació. Hi trobam el botó d'enviar a signar un document. Aquest botó us permetrà iniciar el procés d'enviament d'una nova petició de firma. Al fer clic sobre aquest botó s'obrirà un desplegable amb els diferents tipus de peticions disponibles. Podeu seleccionar el tipus de petició desitjat des d'aquest desplegable. Després tenim el botó de fax o ajuda de l'aplicació. Aquest botó us portarà a l'ajuda en línia de l'aplicació. Conté vídeos explicatius que permeten a l'usuari visualitzar d'una forma senzilla com s'utilitza cada una de les parts de l'aplicació. Finalment, a la barra superior tenim el desplegable de configuració. Aquest desplegable us ofereix diverses opcions de configuració de l'aplicació. Podeu editar les dades de l'usuari
o sortir l'aplicació des d'aquest desplegable. Ja a la part central de la pantalla es troba el llistat de peticions de firma. Aquí trobareu un resum de les peticions de firma existents. Podreu veure l'estat general de les peticions i realitzar accions relacionades amb elles. Si fem clic al botó d'acció, si una petició ja està signada, podrem o bé descarregar-nos el document o bé enviar-lo per correu electrònic a una altra persona. En el cas que una petició encara estigui pendent de ser signada, el que podrem fer serà consultar l'estat de la petició i poder veure de quina o de quines persones està pendent de ser signat aquell document. Anem a veure com podem enviar a signar un document a un director o a un secretari general. Per fer-ho, anirem a la barra superior i pitjarem el botó Enviar document a signar i a continuació seleccionarem l'opció que volem emplear. La mecànica de signatura emprada per enviar a firmar un document al director o a un secretari general és la mateixa. En aquest exemple veurem com enviam un document a signar al director general. EnviaFIP sap quin és el director general de la unitat orgànica on està escrit l'usuari que està emprant l'aplicació. Per comprovar-ho, podrem anar a la part superior esquerra de la pantalla i apareixerà el nom del director al qual estem enviant el document a signar. Per completar la petició de signatura, hem de posar el títol de l'enviament. A continuació, seleccionem el tipus de document que estem enviant a signar. Aquest desplegable conté els tipus de documents que apareixen a la norma tècnica d'interoperabilitat del document electrònic i a la vegada ens permet, una vegada seleccionat el tipus de document, emmagatzemar-lo a l'arxiu electrònic del govern. Després podem veure el codi d'I3 de l'usuari que està emprant l'aplicació. Més avall també podem definir l'idioma del document que enviem a signar. Finalment, només hem d'adjuntar el document o documents que volem signar. Per fer-ho tenim dues maneres. Amb aquest botó, on s'obri una finestra que ens permetrà anar a cercar dins el nostre ordenador el document a signar, el seleccionam i li donem a obrir. O bé, si tenim la carpeta oberta on tenim el document a signar, el podrem simplement arrossegar a l'àrea corresponent i s'adjuntarà a l'aplicació EnviaFIP. Com hem dit, podem enviar diversos documents a signar a la vegada. També ho podem fer de dues formes, des del botó per accedir al nostre ordenador, on podem o bé seleccionar diversos documents i adjuntar-los, o bé anant diverses vegades a adjuntar documents. També ho podríem fer des de la carpeta on tenim els documents guardats. En aquest cas, simplement seleccionem els documents i els arrossegam a l'àrea corresponent i es pujaran a l'aplicació EnviaFIP. Una vegada tenim seleccionats els documents, simplement els hem d'enviar a signar i pitjam el botó que veiem a la part inferior dreta de l'aplicació. Per cada un dels documents que hem pujat es genera, com veus, una petició diferent de firma. Com que en aquest cas l'ha de signar el document un tercer, el que podem fer mentre està pendent de signar, que és aquesta icona que es correspon amb aquesta icona de color groc, podríem veure de qui està pendent de signar aquest document. Una vegada signat els documents,
veiem que l'icona canvia a aquesta icona verd que indica que el document ja està signat. En aquest moment, des del botó d'accions, podem o bé descarregar-nos el document o bé enviar-lo per correu electrònic a una altra persona. Per no estar pendents de quan el document s'ha signat, Enviafip ens enviarà un correu electrònic a la nostra bústia indicant-nos que el document ja ha estat signat. Des d'aquest correu electrònic també podrem accedir al document i descarregar-lo.